i estic convençut de que tots junts lo aconseguirem. Gràcies, thank you. Gràcies, thank you. Gràcies. Hola, afició. Des del primer dia estava convençut de que tots junts ho aconseguiríem. Us vull agrair el vostre esforç, compromís i suport en els partits a casa i fora de Fontallà. Sense vosaltres no ho hauríem fet. Moltes gràcies pel vostre suport. Muchas gracias por el apoyo que nos han dado este año tanto en casa como afuera. Gracias a todos. To all the fans this season, we want to thank you for all your love and support. It means the world to us. Thank you. Gràcies per vostre suport. Donar-vos les gràcies per ser-hi ja quan ningú hi confiava. Heu sigut i sereu la nostra força sempre. Thank you to all the fans for fighting with us and never giving up on us. You guys have been amazing this whole season. You guys have made this place feel like home. You guys have brought the energy every match. Per ser-hi en els bons moments, però també en els moments més difícils. Moltes gràcies per fer-nos sempre a costat. Y muchas gracias por hacernos sentir como en casa. ¿Dónde están los que pueden parar? Engaviats, you guys are the best. Gràcies per ser-hi sempre. Gràcies por ser el sisè jugador. Muchas gracias por su apoyo durante esta temporada. Vos lo ha cambiado todo. We appreciate you and we love you. Thank you guys, Girona. Som-hi, Girona! Merci, Somi!